Fundación Telefónica también, y habréis oído hablar en Can Mercader, pusimos en marcha una lanzadera de ocupación, con un éxito de inserción sin precedentes, porque en el primer mes y medio ya había 17 personas con trabajo de un total de 20. Sois la primera ciudad de Cataluña en la que estamos experimentando este proyecto. Y contamos con buenos profesores que tienen toda la paciencia y las ganas de ayudarnos I podem entrar en una roda que sigui per entrar a treballar, en aquest cas a través de Telefònica, en empreses que treballen amb ells, doncs millor que millor. Per Ajuda en Acció, l'educació és la clau per combatre la pobresa, per combatre l'exclusió i per combatre les desigualtats, i per tant té tot el sentit que comencem a treballar el motor, el nucli de la nostra intervenció estigui amb els centres educatius.